Soc Baltasar Martí i soc pagès ecològic. Soc Carme Martí i soc com ell, pagesa. Soc Agustí Martí, soc pagès ecològic i l'home de la Carme. El motiu principal de l'ecològic, per a mi, és conservar la natura, que la terra, cuidar la terra, perquè la terra és la que ens ha de donar la vida, i cuidar-te el cos, o sigui, ets el que menges i has de menjar sa. Fem moltes varietats de tomàquet, moltíssimes, anem buscant el sabor més òptim i més sabrós. La reina per a nosaltres és la Bernau Ros. És una agricultura totalment diferent. No hi ha pesticides, la terra l'adobes en adobs naturals, les plantes estan més verdes, més boniques, el sabor és diferent. És un goig. Preparar la terra en producció ecològica és un goig. Estic content perquè faig el que vol fer tothom, que és estirar això avant en el sistema ecològic, que per a nosaltres això sí que és un sentiment comú per a tots. La meva relació amb Veritas és una meravella, i ja fa 6 anys que estem treballant junts i és perfecte. La relació és molt bona, és com si tinguéssim una família a Barcelona.